Bona nit, senyores i senyors. De nou, ens trobem a punt de donar inici a la tradicional serenata a Sant Bernabéu, l'acte més antic de les festes patronals, protagonitzat per la banda de música Ciutat de Benicarló, que avui actuarà amb 135 músics. Saludem a la senyora alcaldessa, Xaron Miralles, regidors de l'Ajuntament, Daniela González, presidenta de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, regina de festes, Paula, i a la seva cordonor, president de Caixa Benicarló, Vicent País, director de Caixa Benicarló, José Manuel Galán, presidenta i junta directiva de la Societat Musical i públic en general. Gràcies per la seva assistència. Thank you.
curso preferisce estudiar hasta el director. Thank you.
Thank you.
gracias, gente. La nostra banda té músics a tots els nivells i que participen també en orquestres i bandes en molts indrets. Afortunadament, en dies com avui sempre donem un gran recolzament amb la seva presència i aquest any volem felicitar a tres músics que han finalitzat el grau superior de música en diverses especialitats. La nostra presidenta, Marc Martínez, el director Pablo Anglès i la musa Cristina Anglès farà el lliurament d'una placa com a record d'aquest dia. Ells són Víctor Guzmán, Bell, en el grau superior de composició. En el grau superior de Fagot. I ara el gala en el grau superior de Saxo. Enguany tenim la sort de poder comptar amb Maria Pina Bretó, que representa l'Associació de la Dona Llauradora. La nostra mossa li farà lliurament un detall floral. Des de fa molts anys, la Caixa Benicarló col·labora amb l'Associació Musical Ciutat de Benicarló. Avui també ho farà en aquesta serenata amb l'entrega d'un xec per a la societat. Serà el senyor Vicent París qui farà lliurament a la musa i presidenta d'aquest magnífic xec. Volem agrair també a la regidoria d'Obres i Serveis en el seu recolzament per l'adaptació de l'escenari que avui tenim ací. Així com a la direcció del col·legi Àngel Esteve per la seva sessió desinteressada de les seves instal·lacions durant les jornades per a poder assetjar la banda. Ara sí, en aquesta segona part del concert podran escoltar les següents obres, dirigides per Xavier Fernández.
Pisa, Oregon, Hymn of Cita's Law i Concerto d'Amore. Amb tots vostès, la banda de l'Associació Musical Ciutat de Benicarló, dirigida per Jaco Bezán.
Thank you.
Abans de finalitzar el concert, volem felicitar els directors Paula Anglès i Jacob de Fan per la gestió de la Mostra de la Música i per l'lliurament d'unes flors als dos directors. Demanem la presència a l'escenari de Jacob de Fan i de Paula Anglès.
Thank you.
Sí? Sí. Per finalitzar, escoltarem el pas doble del tabló de José Ramón Arnau. Desitgem que hagin gaudit molt la resposta d'avui i esperem de nou a la serenata del proper any 2023. Moltes gràcies. Thank you.
Gràcies.